toco amb Cabo San Roque i a part faig els instruments de Cabo San Roque. Em dedico a desmuntar coses i recollir coses i ajuntar-les i fer instruments. Per mi és molt important que són eines. O sigui, per mi és la possibilitat que tinc de construir-me eines, unes eines molt concretes, saps? Que treuen un so determinat. O sigui, tu, per exemple, fas servir un rotring per fer un tipus de dibuix, o fas servir un carbonet per un altre tipus de dibuix, per exemple. Doncs sí que tenen un component visual, els instruments. Externament pot cridar molt l'atenció, però al cap i a la fi per nosaltres són eines, no? I és collonut la possibilitat de fer-te una eina o a mida, fer-te una eina a mida pel tipus de dibuix que estàs fent, o fer-te una eina i aviam quin dibuix pots fer, no? Els dos primers discos de Cabo San Roque tenen és molt acústic, molt natural el so, no hi ha efectes, una mica de nyigui-nyogui. I llavors, doncs, potser demanes, vull unes determinades freqüències més greus o més qual, això et porta a fer uns altres instruments, que també, per exemple, l'evolució nosaltres de cada disc també veiem molt associada a instruments nous que han anat apareixent. Va començar amb llibertat a l'hora d'agafar l'instrument que volguessis fer sonar, saps? Tu pots fer sonar instruments, no cal que els sàpigues tocar. Llavors, fent sonar un instrument, només amb la teva intuïció i ignorant la tècnica, doncs formar part d'una cançó. Tocàvem tots 7 aquí, anar tocant alhora, anar provant fins que veiem que ens sortia una imatge, una historieta que posàvem en comú, paràvem i, ostres, veiem els marcianos a l'ascensor que se'n van a comprar el súper. Sí, ho veiem claríssim, va. I llavors anàvem per aquesta imatge, no? I potser cada cançó era un viatge, no? Hi ha tota una col·lecció d'instruments que jo li deia la cobla patafísica, que són instruments que surten com una mica rèpliques d'instruments que ja existeixen, però utilitzant objectes quotidians o industrials per substituir parts d'aquest instrument. No una caixa, per exemple, un instrument de corda doncs sempre és una caixa de ressonància de diferents tamanys, doncs per exemple, no? I la cobla patafísica doncs va sortir això, tota l'orquestra, des de pianos, saxos, trombó, berres, guitarretes de mil maneres. Això era per mi la cobla patafísica. Després vaig fer lo de la plaça per la finestra i llavors van aparèixer un altre grup d'instruments més tard, que són instruments automàtics o mecànics que toquen sols. Ens hem fotut moltes hòsties a intentar tocar amb els bitxos. Portem molts fracassos de fas un bitxet, treu un so, treu una textura determinada, aviam com el pots aprofitar, no? I hem donat 1000 voltes amb els bitxos, d'intentar que fessin el que tu vols que facin, no? I al final veus que no? És aprendre a conviure amb màquines imperfectes, no? Que també tenia molta relació amb nosaltres som bastant imperfectes, no? A nivell instrumental.
bueno, a mi és una que m'agrada, la imperfecció que hi ha per allà flotant una mica nostra, no? De coses que no cauen a temps i això. Llavors, aviam si m'explico, vam intentar que els bitxos fessin coses concretes exigint precisió que tu no tens, no? Ara estem sortint de la caixeta, de coses que vam fer d'una manera i ara és això, no?, de dir estar subjecte a estar tota l'estona pendent de coses tan milimètriques i on hi ha tants factors que es poden escapar i és una angoixa, no? I no sé, jo crec que ens funciona, hem après, no?, a no fer-ho així, no pretendre que les cosetes surtin sempre igual, no?, que no esperar que allò funcioni sempre igual i disfrutar del que t'obre el bitxo aquell concretament quan funciona diferent, no? La caixeta surt d'un accident, bueno, com moltes coses d'aquí, no? Et trobes objectes i els reculls. En aquest cas ens vam trobar una caixa amb pel·lícules de Super 8, amb unes 20 pel·lícules o així, no? I totes classificadetes, allò... I vam mirar-les i eren de temes molt variats, no? De pel·lícules dels anys 70, amateurs. Vam voler fer una mica el mateix que ens va passar, no? Obrir la caixa aquella i descobrir les pel·lis que hi havia i vam fer una caixa de música gegant de 3x3x3 i això, i els hi vam fer les bandes sonores a mida en aquestes pel·lícules. Estàvem tot just estrenant la caixeta i ja estàvem començant a construir la rentadora i paral·lelament composant temes, no? Que al final de les cançons de música màquina doncs hi ha un equilibri entre el que et deia abans, no? De composicions que ja nosaltres estàvem fent sense la màquina i que després vam intentar ajuntar-nos amb la màquina i després amb més o menys èxit, perquè vam fracassar amb algunes coses d'això, d'intentar donar-te cops de cap volent que la màquina fes una cosa que no faria mai. I tu allà, dale, que te pego, dale, i no va funcionar, no? Però hi ha alguns temes que estaven fets abans i que sí que van funcionar al posar-ho junt amb la màquina i d'altres que van sortir de la màquina, que van sortir ja de dir, bueno, no cal que la màquina faci això que tu vols, que tampoc, però si fa coses meravelloses, saps? Relaxa't i